Bé, bona nit a tothom. Bé, després d'aquesta intervenció de pensem-ho al Carreras, ara passarem a xerrar una mica del llibre, que per això som aquí, no? A veure, aquest llibre, com ja pensam-ho, que vull presentar, el teniu a la vostra disposició des de fa ben poc, però cronològicament és molt anterior, és el 1998. Fou presentat per l'autora, per Anna Maria Ticulat, el certamen poètic que tenien Albert i Paradís per a dones d'aquell mateix any, amb el qual aconseguí el primer premi. Per aquest motiu, no ens hem d'estranyar, perdó, que trobem algunes diferències amb la seva poesia més actual. És a dir, el llibre aquest és 10 anys anterior a les seves darreres creacions poètiques seves. Per tant, evolucionar cap a una temàtica, jo crec, més quotidiana, que reflecteix molta més serenor, l'actual, estic xerrant de l'actual. Una poesia que em podrien dir de circumstàncies. Tot i això, entre aquesta darrera i l'obra que avui presentam, recordem que és de fa 10 anys, hi ha uns trets comuns que per altra banda, són constants en la seva obra. I anem a veure quins són aquests trets comuns. Per començar, hem de destacar una voluntat de l'autora per presentar-se com una veu pròpia dins la poesia illenca. Una veu personal, que no renuncia en cap moment a seguir uns patrons formals genuïns. Per altra banda, com en qualsevol ofici que demani el treball minuciós i precís de l'artesà, Anna Maria Ticulat treballa el llenguatge per trobar sempre el mot més adient a cada ocasió, demostrant un gran domini del lèxic de la nostra llengua, la catalana, així com els seus matisos. Utilitza sempre un to suggerent, a fi de poder transmetre el missatge, que arribi al lector. És la seva una poesia plena d'imatges molt ben treballades. Aquesta necessitat d'obrir-se, de mostrar-se, no implica en cap cas renunciar a la bellesa, a la forma, en tot cas, al contrari. Ja l'he mostrat abastament en altres obres i en poemes inèdits que m'ha deixat llegir, que domina completament el sonet anglès. Però en aquesta obra, per necessitats creatives, trobam el que se'n diu poesia de vers blanc. Una mena de poesia matrificada però sense rima, molt més lliure i no encorsetada per l'exigència d'aquesta rima. Vull destacar també que Ticulat llegeix molt. Té un bagatge lector molt gran. Entre els seus autors de capçalera hi ha noms molt importants de la tradició catalana. Verdaguer, Maragall, Espriu, Carner, Màrius Torres, amb els quals confirma el coneixement de la seva tradició literària. Pel que fa als seus poemes, crec jo, transmetre'n una voluntat irrenunciable de viure, de seguir cap endavant. Hi ha una reflexió sobre la vida, però en termes transcendentals, un constant diàleg amb el seu interior. En definitiva, és una poesia vitalista que transmet empenta i força. Aplicant paraules de Pau Fener a propòsit de Maragdines, que és el recull de poemes immediatament anterior a aquest, crec que és el 97, que també són vàlides per Aigua Marina, i transcrit, diu, les seves paraules, que diuen, aquí hi ha un llibre escrit amb molta empenta, sense cap por, amb molta convicció, amb molt d'amor, amb molta fermesa. Jo crec que ara és el moment de recitar. Molt bé. D'acord?